Una fuita d'aigua al tercer pis de l'Ajuntament de Figueres, en un quartet al costat de l'arxiu, ha paralitzat l'activitat política i administrativa al llarg d'unes hores. El fet s'ha produït de nit i en començar la jornada, els primers treballadors s'han adonat de l'incident que ha afectat diferents dependències. L'aigua ha arribat des del tercer pis fins a la planta baixa. Precisament d'una obra que es va fer fa pocs anys, la darrera obra que es va fer d'urgència quan hi va haver-hi problemes a l'arxiu, que va suposar el desplaçament de l'arxiu, doncs es va fer una petita obra de millora i s'ha fet malbé un dels tubs d'aquella instal·lació i bé, ha passat que això ha començat a sortir aigua de forma indiscriminada i ha afectat diversos despatxos i oficines i per tant aquest dematí, a quarts de 8 del dematí, ens hem trobat amb un dit d'aigua a diversos despatxos i hem hagut de continuar treballant des del Firal i des dels altres serveis municipals i interrompre l'activitat institucional en els despatxos d'alcaldia. L'alcalde ha minimitzat els efectes sobre la documentació guardada en els diferents despatxos del consistori. Penseu que els papers que puguin estar per terra ja són papers poc significatius, no? Una caixa de sobres, sé que la secretaria de la secretària del secretari diu, mira, ens ha fet malbé aquesta caixa de sobres. El que ha tingut la mala sort, perquè penseu que això ha afectat el tercer pis, i per tant el tercer pis ha fet gotera en el segon i en el primer. En el segon i en el primer sí que el que li ha tocat a sobre, que la gotera li queia en l'expedient que tenia allà a sobre, que s'estava mirant ahir, aquell sí que té aquell paper una mica humit i ja el posaven a secar. Des de primera hora del matí s'ha treballat per treure l'aigua acumulada en alguns despatxos i retirar el material afectat. Treballadors i polítics s'han desplaçat a les dependències de l'Avinguda Salvador Dalí.